Nosaltres no hem estat mai en contra d'aquestes plantes, sinó que el que volem és que aquestes plantes es facin en les condicions de salubritat, ja no només a Santa Bàrbara, sinó a tot el territori, a les Terres de l'Ebre, per supost, perquè com vam vaticinar en el seu moment, quan va començar o quan vam començar la nostra petita creuada en el tema de la planta de compostatge, vam dir que això seria un reclam i el temps ens ha donat la raó. Ens ha donat la raó per què? Perquè tenim una planta de biosansa, de reciclatge de sansa, vale? Que ens afecta en fums i en olors fes, i després tenim una planta de biometagàs en funcionament, que la veritat, sempre ho diré, quan la vam anar a visitar el meu company Joan i jo, hem donat la vida vermella i després ha resultat que des de que no es crema el gas, a la injecció tenen un problema i la veritat és que és els que han viscut l'olor poden corroborar-ho, que és nauseabundo lo està algunes matinades en este poble i algunes tardes. El futur d'aquestes plantes és això, que estan als termes. El nostre ajuntament té el poder que té per a fer això. Però el que sí que li demanem, com sempre, i sempre li hem demanat, és que faci tota la força que pugui fer perquè, per lo menos, ja que ho tenim, primera, que no proliferen més, i segona, que les que estan ficades, que per favor que fiquen els sistemes de seguretat que hem de ficar, perquè per damunt de tot està la salut de tota la gent del territori, de les Terres de l'Ebre. El que sempre he dit, els sistemes de seguretat perquè no molesten. Nosaltres sabem que existeixen perquè de plantes d'aquestes n'existeixen més. ¿Vale? De fet, sobretot a Europa, on tindríem que anar a Europa, hi han no sé a quin país d'Holanda, a quina ciutat d'Holanda és, si te'l digués m'equivocaria, n'hi ha un al mig de la ciutat. I és un parc, i ara és una estació d'esquí, i baix d'allò hi ha una planta de biometagàs i de crema de residus. Si està al mig d'un d'això, és que han d'haver sistemes per a minimitzar, no minimitzar, evaporar aquests problemes. Nosaltres sempre els hem dit el que creiem que se'ls ha de dir, vale? I que facin les coses ben fetes. És que no demanem res més. No demanem ni que les tanquen, evidentment, que no volem que les tanquen, perquè els pocs llocs de treball que porten bons són, no? Però per lo menos que ho tinguin clar, que s'han de gastar els diners que sigui en la seguretat per a les poblacions de tot el voltant.